Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. Anem camí de les 12 del migdia i ara hem de donar la benvinguda aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu a la Letícia Moreno, agent de la policia local de Sant Feliu. Letícia, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Enllestint, no, podríem dir, amb tots els preparatius per un gran dia, el Dia de la Policia, que se celebrarà aquest diumenge a partir de les 12, si no m'equivoco, a l'aparcament del camp de futbol. A l'antic camp de futbol, sí. Sí, l'antic, exacte. Letícia, explica'ns una mica, des de quan se celebra el Dia de la Policia? Fa molt? Fa molt, sí. El tema de la quarantena i tot això, vam tenir que fer un paró, però, com a tots. La pandèmia ens va aturar a tots. Però fa temps. El que passa que ara comencem amb una nova etapa i ho fem una miqueta més gran. Cada any s'intenta fer una miqueta més, amb més persones, col·laboradors, més continguts, no? Sí, i sobretot un espai on la gent pugui disfrutar, gaudir i veure també les diferents unitats que tenen les forces i cossos de seguretat. Això que comentes és important en el sentit que l'objectiu, no, d'aquesta jornada, d'aquesta celebració, no és una cosa endogàmica, sinó que és tot el contrari, no? És obrir-se a la ciutadania, no? I intentar, doncs, fer activitats que siguin atractives, no? Per tots els públics, no? Per les famílies. Sí, correcte. I també una mena, no? De també aprendre, no? El que fem, no solament els cossos de seguretat, també la de la Protecció Civil, l'ADF, Creu Roja, bombers, no? Els diferents serveis públics que estem al costat de la ciutadania. Molt bé. Doncs anem a intentar convèncer la gent perquè hi vagi fins a l'antic camp de futbol de la Rambla aquest diumenge. Explica'ns què hi trobarem allà. Doncs iniciarem a l'espectacle de les exhibicions amb els guies canins de diferents policies locals, de la Guàrdia Civil, i faran diferents espectacles, inclús amb els nens que puguin participar, i veure com treballen aquesta unitat amb les diferents accions que fan, tant la seguretat ciutadana com per busca de persones, educació. Detecció també, suposo. Detecció, moltes vegades s'utilitzen molt també per quan es perden persones. Llavors, ells faran una demostració a petita escala de les diferents accions que fan amb els gossos. Molt bé. Què més hi haurà? També tenim els bombers, que faran una descarcel·lació. Què és això? Això, expliquem. Hi haurà un vehicle que farà com si estigués accidentat amb una persona, amb una víctima, dins del vehicle. Tot això serà un simulacre, eh? Un simulacre, sí. I el que veuran totes les persones i els assistents que estiguin allà és com actuen els bombers en un cas d'un accident, a una persona que estigui atrapada. Llavors, les diferents accions, inclús tallaran el vehicle per treure a la víctima. I després de tot això, quan estigui ja la persona fora del vehicle, vindrà la Creu Roja a atendre'l. Inclús ara hi haurà una exhibició de com s'ha de fer una maniobra quan hi ha una aturada cardíaca. La RCP, que nosaltres li diem. Llavors, és una cosa que la veritat és que està molt bé perquè la gent pugui aprendre, no, també en quina situació ens pot passar. A l'Ajuntament, aquí al municipi tenim, nosaltres també tenim el desfibril·lador, i qualsevol persona pot utilitzar aquesta eina que pot salvar vides. I quan més gent ho sàpiga, doncs correcte, millor. I després també tenim les diferents unitats, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, de l'Exèrcit de Terra, que venen amb vehicles policials la gent podrà muntar-se, podrà veure'ls i gaudir d'un espai diferent, no? De totes les persones que estan a la cura. Que ara, Letícia, fins i tot l'exèrcit, eh? Exèrcit, sí, venen amb dos vehicles, dos Hammer, tipus Hammer,
amb nou agents també, i bueno, estan tots encantats de participar i de que la gent gaudeixi de la seva assistència. Molt bé. A més, el Dia de la Policia coincideix amb la festivitat de Sant Rafel, que és el patró, no?, de la Correcte, policia local. Correcte, és el nostre patró, sí. Després, el dilluns també després tenim l'acte institucional, també. Segueix la festa, però d'una altra manera. En forma de reconeixement. Sí. En aquest cas, parlàvem de diumenge, no?, d'aquesta estona lúdica, no?, que es vol compartir amb els més petits i amb les famílies. I participen realment tots els diferents cossos de seguretat, no?, que tenim al nostre voltant? Sí, la veritat és que s'ha fet una crida a tots. Hi ha alguns que no han pogut assistir per tema d'agendes i perquè tenien uns altres compromisos, però la veritat és que aquest any estem molt contents, perquè l'any passat era més a nivell de municipi i de bombers, i aquest any hem implementat amb moltes persones, i jo crec que la gent passarà una bona estona, i els nens sobretot, perquè participaran els guies canins. Hi ha sorpreses, no vull... Perquè jo m'he coordinat amb els guies canins, hi haurà alguna sorpresa, però participen els nens, surten els nens amb els guies canins, amb els gossos, i després, com sempre, li deixen interactuar els nens amb els gossos, que sempre agrada això, i la veritat és que estarà molt xulo. T'ho anava a preguntar precisament, perquè tradicionalment el que més triomfa és el camió de bombers. Però jo no sé si això ha canviat amb els anys o encara segueix sent l'estrella. Bueno, jo crec que és tot. Els nens veuen gossos, veuen bombers i sirenes i patrulles, els vehicles, les motos, i això de que es puguin muntar. Nosaltres tenim ja una trajectòria també amb l'estand de la policia que fem aquí a la Fira del Maig, sí, de la Rosa, i la veritat és que és un èxit. Els nens que es puguin pujar als vehicles, que puguin agafar la sirena, que puguin agafar la megafonia. Sí, sí. Tot això és un èxit. I els nens estan... Jo crec que estan amb el cor una miqueta dividit amb els bombers i amb la policia. Bé, i això ens agrada, tant amb bombers com a nosaltres, perquè a fi de comptes col·laborem molt a prop. I llavors, que estiguin i que els nens o les persones tinguin... estima els cossos, això està super, super bé. A més, hi haurà un component solidari, no? Ai, sí, sí. No? La campanya solidària pels valents. Com serà present aquesta campanya dins del Dia de la Policia? Doncs amb els escuts solidaris. Són uns escuts que no... Nosaltres ens hem adherit a aquesta campanya. És una campanya que porta gairebé 800.000 euros ja de fons, de recaudatori. I el que hem fet és adherir-nos a aquesta campanya, i hem fet uns escuts solidaris a la nostra policia pels valents, que són 5 euros, i després amb tots els diners es dona sempre a l'Hospital de Sant Joan de Déu, que és el que realment té l'organització d'aquesta campanya. Molt bé. Doncs recordeu, diumenge a partir de les 12 del migdia a l'antic aparcament de... ja ho diré... de la Rambla. La Rambla. Camp de futbol de la Rambla. Un festival. Sí, tot un festival. Vull dir que tenim espai de 500 sillas, cadires, perdona, com l'any passat, i després també persones amb mobilitat reduïda, que no es preocupin, que tindrem un raconet per a totes aquestes persones que tenen el tema de la mobilitat. Fantàstic. I dèiem també, Letícia, que la festa segueix una mica pels cossos de seguretat, perquè justament l'endemà, dilluns, es fa aquest acte institucional del Dia de la Policia, un acte, anava a dir més tancat, però tampoc és molt tancat, perquè es reconeix la feina de moltes entitats, no, també? Sí,
cada vegada som més... Jo crec que s'ha d'obrir, no? No és solament les persones que estem treballant de forces i cossos de seguretat. Hi ha moltes persones, hi ha ciutadans que estan col·laborant amb nosaltres, hi ha entitats, hi ha jutges. Aquest any tenim a la jutgessa de violència de gènere, també. I tenim persones externes a el que és la policia, que crec que també s'ha d'agrair el seu treball, la seva col·laboració, i aquest dia doncs, és per gaudir per tots, també. Molt bé. Aquest acte, en aquest cas, es farà a les 12 del migdia, també, que és l'hora de la policia, a les 12, a l'Auditori del Palau Falgueri, sí. Com dèiem. Serà un acte més institucional, no? Sí. De reconeixement. De reconeixement, sí. Fantàstic. Doncs, Letícia, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. I per haver-nos explicat tot el que fareu aquest diumenge i animar doncs, això la ciutadania a acostar-se per poder gaudir de totes aquestes atraccions, podríem dir, perquè sí. Totes les activitats són com molt, molt atractives, sobretot pels més petits de la casa i els que no ho són tant, que no. Fan servir com a excusa els petits per pujar-se a les motos, als cotxes, sí. I ja ens coneixem. Sí. Doncs, Letícia Moreno, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies.